Per Ciutadans, Tarragona és una circumscripció clau. Va ser la demarcació amb més percentatge de vots van treure les últimes eleccions i ara ho volen repetir. Per la formació, aquestes eleccions van més enllà de triar el partit que governi, assegurant que hi ha l'oportunitat d'acabar i enterrar l'independentisme. Ja sabeu que el procés ha estat lleno de fechas històriques, no? Pues la fecha històrica de verdad del procés serà el 21 de diciembre, perquè serà la fecha de caducidad del procés. De caducidad para siempre. Jo vull ser la presidenta de tots els catalans, la presidenta de les polítiques socials, la presidenta que generi ocupació, la presidenta que faci tornar les empreses, la presidenta de la convivència. Des de Ciutadans asseguren que el seu vot és el més útil i l'únic que pot fer un canvi de veritat a tota la situació. És per això que no van faltar crítiques cap al PP i al PSC. Ciudadanos nació precisamente ante el abandono que sufrimos muchos catalanes hace 11 años, que veíamos como el Partido Socialista y el Partido Popular nos cambiaban con los separatistas. Eran los votos del PSC y del PP servían de moneda de cambio para pactar con los Pujol, con los Artur Mas, los tripartitos con Carol Rovira, en fin, todo lo que hemos conocido. Eso es lo que han hecho con nuestros votos. Ciutadans té com a principal objectiu a la demarcació de Tarragona invertir en el corredor del Mediterrani, assegurant que d'aquesta manera poden acabar amb una de les principals problemàtiques del territori, l'atur. Tarragona sigue año tras año, encuesta tras encuesta, a la cola de Cataluña en la tasa de empleo, con los peores datos de empleo de Cataluña. Es hora de acabar con esa lacra. A banda de guanyar amb vots a Tarragona, Ciutadans es marca com a objectiu aquest 21 de desembre aconseguir 5 diputats, un més que les passades eleccions del 2015.